les postes de sol al cap de Creus, el blau turquesa del nostre mar, els verds intensos del Montseny, els vols dels ocells a cel obert. Enamora't de la màgia de reviure-ho tot, perquè ara és possible. A la Mútua General de Catalunya et cobrim la cirurgia làsic per corregir la miopia, l'astigmatisme i la hipermetropia. Sempre al teu costat per oferir-te el més nou. Mútua General de Catalunya, la més completa assegurança de salut. Benvinguts al Viure des de l'Essència. El nostre convidat d'avui diu: la vida ens l'entreguen per viure-la. Comencem. Terapeuta, humanista, homeòpata, diplomat, postgraduat, màster en homeopatia per l'Institut Homeopàtic de Catalunya, astròleg, amb més de 43 anys d'experiència en el món de l'astrologia, avalat pel Centre d'Estudis i Investigacions Astrològiques de Barcelona i de Londres, formador en astrologia humanista i astrologia aplicada a la teràpia floral de Bach. Josep Guarch, benvingut al Viure des de l'Essència. Gràcies, gràcies per convidar-me. Quan es va despertar aquesta curiositat per l'astrologia? Bé, en realitat et diria que és allò que en diem que es perd en la història dels temps, perquè jo era tan petit quan vaig sentir ja l'interès cap a tot el tema de l'ocultisme, l'esoterisme, etc., que en el fons et diria que sempre ha estat allà. El que passa que als 12 anys va ser quan jo prenc ja la decisió de que aquest és un tema que m'interessa i el que m'hi vull dedicar. No? Quan agafa més força, eh? Correcte, sí. Recordaves que el tiet et va portar a una botiga i dius... Sí, de fet, el meu tiet, que era com el meu benefactor, que jo sempre anava a demanar aquelles coses que els pares habitualment et diuen que no, vaig ser jo qui vaig anar un dia al meu tiet i li vaig dir: tiet, vull aprendre astrologia, no? I la seva resposta va ser: demà anem a Barcelona. Doncs ella em va portar, recordo, una botiga de màgia i ocultisme que hi havia al carrer Vallirán a Barcelona. A l'entrar, la típica botiga així, amb una llum molt obscura, amb pots de... amb serps de vidre, amb formol, etc. I el meu tiet li diu a aquell senyor: el meu nebot vol aprendre astrologia, no? Aquell senyor es va quedar així com tot sorprès i li diu: vostè no sap que en aquest país està prohibida. Clar, estem parlant de l'any 1974, no? El meu tiet, que era un home alt i gros, li va dir: no m'expliqui la seva vida. Jo vull que el meu nebot aprengui astrologia, diguin com ho hem de fer, no? I aquell senyor li va dir: bé, nosaltres estem en contacte amb la clandestinitat, portem llibres prohibits, torni d'aquí un parell o tres de mesos i tindré el llibre que vol, no? I així va ser com va entrar el meu primer manual d'astrologia, que va venir directe de l'Argentina. No? Caram. L'astrologia humanista, com podem explicar als nostres espectadors què és? Mira, jo entenc que jo vaig iniciar-me en el que en diríem l'astrologia més científica, no? Per mi tenia molt d'interès treure de l'astrologia tot allò que en diríem superstició, sí, o l'excessiu interès de vegades cap a centrar-se en el tema del futur, no? D'aquí vaig connectar ràpidament o fàcilment amb l'astrologia anglosaxona, que estava molt orientada cap a l'àmbit de la psicologia, i bé, se'm va despertar la necessitat de donar un pas més, no? Llavors, per mi l'astrologia humanista és que l'astrologia formi part de tot aquest treball o tasca de despertar la consciència de les persones, no? Entenent que és una de les eines d'autoconeixement més potents que hi ha. No? Més que puguem arribar a imaginar. Sí, no sí, en som sí. conscients. Eh? No som conscients de fins on podem arribar a extreure avui informació de la nostra carta i de la nostra realitat personal amb l'anàlisi de l'astrologia. No? Hi ha un antic axioma que diu: tal com és a dalt, és a baix. Sí, és evident. No? Jo crec que si ens mirem el sistema solar i el comparem amb una de les molècules que forma part de la matèria de l'ésser humà, veurem que hi ha una clara sincronia, no? Llavors, pensar que aquest
cosmos del qual formem part no ens afecta, fins i tot no tindria cap sentit. Es repeteix en el microcosmos. Està clar, no? És tot allò que veiem a dalt es repeteix a baix, no? Per tant, hi ha aquest punt de sincronia que és evident que es donarà, no? Estem parlant del paral·lelisme entre els cicles terrestres i els celestes. Si entenem, jo entenc que l'astrologia neix en el precís moment en el que l'ésser humà es posa dempeus, no? Uh-huh. És en aquell moment en el que pot observar una doble realitat, la realitat celeste i la realitat terrestre. Just és en aquest moment en el que comença a establir aquests fàcils paral·lelismes, no? Entenem un ésser humà que necessita caçar per viure, no? Correcte. I per això necessita saber quan es produiran les emigracions d'animals per poder-ho fer fàcil, no? Per tant, jo ho diferenciaria del que en diríem l'astronomia, que és l'observació purament física del cosmos, amb aquesta observació destinada a buscar una millor qualitat de vida de l'ésser humà a la Terra, observant els cicles celestes, no? A partir de la carta astral. Correctament, no? Aquest és l'anàlisi per mi més important, no? Què és la carta astral? Mira, per fer-ho molt simple, sí, podríem dir que si en el moment de néixer tu haguessis tingut a les teves mans una càmera fotogràfica amb un supergran angular capaç de fotografiar en una sola instantània tot el sistema solar, aquesta en realitat és la teva carta astral. Per tant, no és més que la imatge del sistema solar en el moment precís del teu naixement. Una imatge que ens acompanya tota la vida, està una impronta. Clar. Està clar, és una impronta que d'alguna manera ens quedarà gravada. Sempre tenim present que és una imatge no estàtica. De la mateixa manera que el cosmos està constantment en moviment, també la carta té els seus moviments, no? Per tant, hem d'entendre que d'alguna manera partim d'una realitat i tornarem a ella, no? Perquè en realitat la carta marca el principi, però també el final, no? Podem dir que la carta astral marca el destí? Són preguntes que probablement s'estan formulant molts dels nostres espectadors. Sí. Està clar que hi ha una part, diríem, de destí, però jo no ho plantejaria des d'un punt de vista inamovible, no? O inflexible, no? Perquè de vegades la gent es pot pensar com que tot està escrit, no? I, per tant, si jo no tinc res a fer a la meva vida, doncs des del punt de vista de la llibertat, no? Deixo anar. Llavors, quina gràcia té, clar, no? No, en realitat, per mi la carta és com l'elecció d'una partitura musical, no? Com ens pot ajudar a la nostra vida? Què hi podem veure en una carta astral? Mira, per mi la part més important, i és el que jo dedico més temps a la consulta, és tot el treball de l'autoconeixement. Jo crec que aquesta és la part essencial, no? En general, el que descobreixes a consulta, i suposo que qualsevol persona que es miri a si mateixa es donarà compte, és el grau baix d'autoconeixement que tenim, no? De manera que disposar d'una eina que ens ajudi a veure amb claredat qui sóc jo de veritat, no? No què s'espera de mi, no? Correcte. Perquè hem d'entendre que hi ha una part, que en diríem el software, que d'alguna manera ens programen en el moment del naixement i que no té tant a veure amb aquest programa còsmic, sinó amb el programa de la realitat allò on la persona ha nascut, no? Tu neixes en una família i s'espera de tu que compleixis una determinada realitat, no? Com les influències de l'epigenètica. També, i de l'entorn, i de la realitat en la que un viu, no? Però fixa't en allò de l'avi metge, el pare metge, el fill ha de ser metge, no? Anem al qui sóc. En aquest punt, anem a la personalitat. Sí. Què és? Com ho definiria, la personalitat? Clar, la personalitat, des de la carta, des d'un punt de vista astrològic, representaria un conjunt de subpersonalitats. Entenent que hi ha tota una sèrie d'elements i és en realitat la seva composició el que determinarà quina és la nostra personalitat de veritat, no? Per mi, la personalitat des d'un punt de vista astrològic seria com un joc d'alquímia, no? Imaginem-nos aquests jocs que regalem als nostres fills, no? I un va jugant, en realitat, en els elements que formen part d'aquesta personalitat. Quin problema hi ha? Que no els coneixem. Que en realitat la persona no és conscient que hi ha tota una sèrie de subpersonalitats
i que la seva personalitat resultant dependrà de com combini aquestes subpersonalitats o de com jugui amb la seva alquímia personal. No? D'entrada és un camí a l'autoconeixement preciós, un camí a la resposta qui sóc jo, està clar. Que és l'eix vertebral, és l'essència, és connectar amb el propòsit de vida. Aleshores, què els hi podíem dir als nostres espectadors? Ells poden descobrir, conèixer més, poden accedir a alguna web per poder dir, si ara se'ls està entrant la curiositat, no? Clar, jo els recomanaria d'entrada una web mínimament seriosa, en el que tan simple com entrar la data de naixement, a l'hora de naixement i el lloc, on pugui imprimir la seva carta natal. No? En això podem accedir fàcilment en el que jo en denomino els quatre pilars de la personalitat. Uh-huh. No? I és tan simple com buscar en aquesta imatge... Aquest aquí, cercle que he pogut veure en pantalla. Correcte. Eh? En quin signe jo tenia el sol en el moment de néixer, que aquest és el més fàcil, perquè és el que popularment coneixem com el signe de naixement. Uh-huh. El signe del zodíac. Sí, correcte. És el signe on estava situat el sol just al moment de néixer. No? El sol és aquesta rodona amb el punt al mig. No? Fixa't que en realitat els símbols astrològics formen part de la nostra realitat de vida sense ser conscients que hi són. No? Quan entrem en una població, el centre sempre es marca amb el símbol solar, no? Que és el símbol del cercle amb el punt al mig. No? El signe lunar, és fàcil de reconèixer també, tots veurem el símbol típic de la Lluna i allà veurem a quin signe estava situada la Lluna en el moment de néixer. No? El signe ascendent, que en aquest dibuix d'aquesta carta fàcilment vingui marcat per ASC, no? Que és el signe ascendent, i per últim el signe de Mart, que també és fàcil d'identificar perquè és aquest símbol amb la rodona i amb la fletxeta amb el que marquem el gènere masculí. Hem de començar a tenir clars aquests quatre símbols. Correcte. El que hem de buscar són quatre signes que corresponguin a aquests quatre elements. I això són els nostres quatre pilars de personalitat. Perfecte. Poses molt exemple d'un taronger. No deixa de ser curiós. Bé, perquè per mi sempre ha sigut important el fet d'entendre l'essència, no? Que aquí està la clau del teu programa, no? Si jo no sóc conscient que sóc la llavor d'un taronger, com haig de ser conscient quin és el meu propòsit de vida? I per tant, créixer com un taronger i donar taronges, no? Algú s'imagina posant-se davant d'un taronger i preguntar-li com ho has descobert, no? Com et vas donar compte que aquest era el teu propòsit, no? El taronger no té cap dubte. Sap perfectament que la seva essència és créixer com un taronger i donar taronges. Nosaltres no tenim d'entrar a aquesta consciència. Per això, malauradament, passem molt de temps a la nostra vida intentant buscar en el kiwi, les peres, les mandarines, els plàtans, etc. I el que això provoca és que encara ens perdem més. Clar, el que ens provoca, sobretot i especialment, és frustració i moltes vegades un dolor i un sofriment que és totalment innecessari, no? Dius que l'ànima és qui escolleix el precís moment de naixement. Correcte, perquè d'aquesta manera és com s'estableix aquesta carta, aquest mapa natal, que jo el denomino com el mapa de vida, perquè marcarà les directrius bàsiques del nostre projecte de vida en el que ens haurem de moure. No? Per tant, la partitura que d'alguna manera l'ànima ha escollit que tu com a músic hagis d'interpretar. No? Dius que intentar pretendre cercar el teu propòsit de vida abans de despertar la consciència, no hi ha res més similar que apropar-se a l'ego, no? Està clar, no? Hem d'entendre que el jo, podríem dir que té diferents profunditats, no? El jo en superfície, indiscutiblement, és l'ego, no? Per tant, aquest jo amb el que, malauradament, els humans tant ens hem identificat, no? I quan l'ego busca un propòsit de vida, l'únic que busca és supervivència, no? L'home li va dir a Buda, jo vull felicitats, jo vull felicitat. El Buda li va contestar, primer retira el jo, que és l'ego, després retira el vull, que és desig, i et quedes amb felicitat. Està clar, no? No som conscients de que tot allò que en dirien les grans virtuts, en realitat venen instal·lades de sèrie, no? L'ànima ja les porta.
busquem a fora allò que sempre hem tingut, no? Felicitat, amor, equilibri, pau, etc. És la, en vez de fer el camí cap enfora, l'hem de fer cap endins. Nostre, sí, jo moltes vegades he escoltat allò, me n'he anat aquest cap de setmana al Pirineu, allà sí que estava en pau, no? Yeah. I jo li dic a la persona, si ho tens tan clar, per què no tenien vas a viure, no? Què descobriràs? Que els 15 dies aquella pau que tu vas trobar en aquell cap de setmana s'ha esfumat, no? Llavors, ves que la pau ja la portaves tu. En aquell moment et vas permetre parar la teva ment primària, aquest ego, i deixar-te sentir allò que tu ja portes instal·lat en el teu cor, no? Si descobrim que no tenim un bon itinerari, una bona brúixola en la nostra carta natal, podem modificar-ho perquè, clar, ens podem trobar que jo no vull mirar-me la carta natal perquè si depèn com estiguin els aspectes, el que em pot provocar és por i bloqueig. És habitual, no? Malauradament, de vegades s'ha fet una difusió de l'astrologia en general poc encertada, de manera que hi ha gent que creu que l'astrologia se li ha de tenir por, no? Jo sempre els dic que en el cosmos, el sistema solar, no hi ha planetes bons i dolents. Per tant, si no hi ha planetes bons i dolents, com hi poden haver cartes bones o dolentes? És a dir, de qui sap el que és bo o no? Està clar, no? Aleshores... En tot cas, el que tu tindràs és un projecte de vida simple o un projecte complex, no? Però qui diria que fer aixecar la Sagrada Família és dolent, no? Correcte. I sí, està clar que és complex, no? Però dolent, no? Com podem anar a fer una reprogramació astral? Mira, d'entrada, jo entenc precisament que la carta astral és la millor eina de reprogramació, no? Perquè un cop tu has reconegut les teves directrius bàsiques, és el moment de replantejar tota la teva vida i focalitzar-la d'acord amb el propòsit de la teva verdadera essència. Aquí entraríem també en una etapa molt interessant de la teva vida i apassionant, que és com vares connectar amb la teràpia floral. Correcte. Que vares fer el vincle cartastral amb teràpia floral. Sí, per mi, durant anys, era em despertar fins i tot una certa, et diria, impotència, no? Veure que et passava 5-6 hores, aquell temps jo dedicava molt temps a la lectura d'una carta a una persona. No, és que just dormies 4 hores de vegades. Sí, jo dormia molt poques hores, bàsicament per poder estudiar, no? I un cop acabada la lectura de la carta, la persona deia que bé, no? Ara tinc molt clar quin és el propòsit de vida, només hi ha un problema, que és que tinc por, no m'atreveixo, no confio en mi, tinc un sentiment d'estima baixa, etc. No? I vaig pensar que bonic seria poder tenir un elixir màgic que ajudés aquestes persones a superar tots aquests obstacles, dificultats, etc. No? I això és el que vaig trobar en la teràpia floral. No? A l'hora de complementar les dues eines, era una manera de poder-li dir a la persona aquí tens una eina que t'ho farà més fàcil. No? Confuci deia, la vida és simple, però insistim en complicar-la. Sí, per mi, jo reconec que aquest ha estat des de sempre un dels eixos centrals de la meva feina. No? És cert que de vegades l'ànima pot haver escollit un projecte de vida complexa, que pot ser que porti associat una sèrie de sofriments, no? Però en general jo descobreixo que malauradament les persones patim més del que hauria. Per tant, ens ho fem més complicat del que en realitat hauria de ser, no? Llavors jo em fixo com a objectiu procurar que la persona visqui la vida de la manera més fàcil, més simple, més senzilla i sobretot sense patiment. I visqui en el moment present. Està clar. En aquest microsegon que comentàvem. Està clar, hem d'entendre que jo sempre he viscut envoltat pel temps, no? La meva família eren rellotgers, el meu germà segueix el negoci, ell és la cinquena generació de rellotgers, no? Per tant, jo sempre he viscut envoltat aquest tic-tac, tic-tac, no? Que és el mateix tic-tac que en el fons fa el cor, no? Llavors, què és la vida en realitat? Un batec, no? Jo sempre li dic a les persones, busca el millor cardiòleg del món i digue-li que et faci una anàlisi total, no? Un cop tinguis el resultat i el cardiòleg et digui vostè té un cor de ferro, pot aguantar el que vulgui,
demana-li que signi un document en el que es compromet que d'aquí 10 minuts el teu cor seguirà bategant i veuràs que no t'ho voldrà fer. Si el cardiòleg més bo del món no pot garantir que el teu cor seguirà bategant d'aquí 10 minuts, com et preocupes pel que passarà d'aquí un any, no? De manera que és summament important entendre que viure és un batec, no? Viure el batec següent és el futur, no? Em comentaves també una experiència de... Què és el més bonic que t'han dit o que recordes, que segur que són moltes coses? Bé, coses boniques, en el fons, amb el pas dels anys, cada vegada un em va rebent, no? Però jo recordo amb molt de carinyo, no? Una persona que una vegada em va venir a consulta i m'explicava d'un company seu que coneixia tota la vida, que segons ell tenia una vida plana, suposadament molt avorrida, sempre havia sigut igual, no? I ella em diu, de sobte, aquest amic meu vaig veure que feia un canvi radical a la seva vida i que anava pel carrer amb una rialla d'orella a orella, cosa que no havia vist mai, no? Jo el vaig anar a veure i li vaig dir, què has fet, no? Què ha passat amb la teva vida, no? I ella em va dir, mira, em vaig anar a fer una carta astral amb aquest senyor, no? I aquesta persona em mira i em diu, jo vull el mateix. Necessito que em canviés la vida. No? Connectar amb el propòsit. Està clar. És allò. Ens hauríem de preguntar, vivim o sobrevivim? Malauradament sobrevivim. No? Si un pensa quines són les necessitats per viure, i viure és aquest moment. No? Ara mateix tu i jo, què necessitem per viure? No? Bé, la roba que portem posada, no? Els nutrients que ja té el nostre cos per mantenir-nos en un estat òptim, i ja està, no? Fem un viatge pels sentits? Correcte. Si et dic una mirada, on la transporto? Indiscutiblement penso en la mirada dels meus fills, no? Una olor? Et diria el mateix, no? Jo quan agafo els meus fills en braços, l'olor que sents del seu cap, aquella olor de la tendresa i l'amor, no? Un tacte? Un tacte, el tacte de la pell, no? En la teva parella, el tacte de l'amor, no? D'alguna manera. Un sabor? Un sabor. El sabor, jo et diria que, clar, a mi m'agrada molt el menjar, no? Per tant, qualsevol sabor que et desperti tots els sentits quan tu menges, no? I això t'ho desperta les espècies, no? Per mi són molt importants en el menjar, no? Un paisatge? El Pirineu, per descomptat, no? Una persona de referent a la teva vida? Mira, per mi et diria el meu mestre, no? En Bernat, que va ser qui, d'alguna manera, vaig aprendre gran part del que avui sóc jo, no? Quin creus, a dia d'avui, que és el sentit de vida? Què és per tu viure des de l'essència? Viure des de l'essència et diria que és ser jo, no? Tan simple com això, no? Intentar ser el que en diríem autèntic, no? Ser el jo de veritat, no? Com diuen que un Wilber, no? Dona un pas enrere i mira't, no? Qui mira ets tu, qui estàs mirant és el teu ego, no? Llavors jo entenc que viure des de l'essència per mi és ser jo, no? I això s'aconsegueix quan calles i es fa el silenci, no? Allà és quan et pots escoltar de veritat. El gran valor del silenci. Sí, una mica malauradament se'n va anar fa uns mesos, no? Ell sempre deia, no? Anem a escoltar el silenci, no? És aquí quan verdaderament et pots sentir, no? Josep Guarch, moltíssimes gràcies per haver estat avui aquí gràcies al programa. Gràcies a tu. Per compartir aquesta mirada que probablement molts dels nostres espectadors desconeixien. Està clar. Veure que la vida és un camí a l'acompanyament, que ens donem la mà entre tots. M'agradaria acabar amb unes paraules de Mahatma Gandhi que diuen on hi ha amor, hi ha vida. I jo afegeixo, el primer amor ha de ser cap a nosaltres. Està clar. Si no t'estimes a tu mateix, és molt difícil ja trobar l'amor. Ja podem tancar la parada, si no t'estimes, exacte, si no et cuides, si no et mimes. Com més bé estàs, més pots donar. És això, no? Quan un es posa la mà aquí i diu, aquest sóc jo, no? On la poses és en el cor, no? I aquesta és la base de l'amor a un mateix. No? Deixem que el cor segueixi bategant amb força, amb il·lusió i amb ganes. Està clar.
Gràcies, Josep. Moltíssimes gràcies, Glòria. Gràcies. És el moment del Consell de Salut de la Fundació de la Mútua General de Catalunya. Una part de l'ull és aigua i si l'organisme no està ben hidratat, podem alterar el balanç fisiològic del globus ocular. D'altra banda, la cara externa de l'ull s'hidrata de manera natural a través del parpelleig. Quan fixem la vista en llegir, mirar el mòbil, l'ordinador o fer alguns treballs de precisió, el parpelleig redueix de manera que l'ull es resseca. Les situacions ambientals concretes, com ara la calefacció, l'aire condicionat o el fum, també poden ocasionar aquesta sequedat. És important beure aigua, la quantitat diària recomanada, parpellejar sovint quan tenim la vista fixa en alguna tasca i recórrer a l'aplicació de la llàgrima artificial si els ulls es ressequen molt, sobretot amb l'ús dels dispositius electrònics. Per tant, bona hidratació dels ulls per dins i per fora. Això és tot per avui. Els esperem aquí al Viure des de l'Essència. Fins la propera setmana. Gràcies.